La resolució del projecte de la carretera general de Menorca a les rotondes mig construïdes de Rafal-Rubí i l'Argentina continua dilatant-se en el temps i provocant enfrontaments polítics al Consell. L'encàrrec del Consell perquè refaci el projecte s'ha tornat a paralitzar per un recurs de l'empresa. El PP, a l'oposició, acusa el govern d'Esquerres de voler incondicionar i sotmetre a pressió la consultora, a la qual el Consell deixa únicament un mes de termini amb l'únic objectiu, asseguren els populars, d'intentar fer-la desistir. Però el conseller de Mobilitat, Miquel Preto, continua defensant l'aposta del govern insular per les solucions mancoimpactants i costoses, les quals assegura són tècnicament viables i milloren la seguretat.